atenció, O sigui, a veure si m'aclarís. Antes no volíeu agarrar-vos que pareceu d'Acció Catòlica tots així, que era pecat ballar, i ara esteu vinga a arrimar-se. Aclariu-se, collons! És que lo de l'amenaça dels 100 pavos de multa... Bueno, ha sigut això. Ja pensava que era un tio convincent jo. Bueno, pues venga, ara va de bo.